que hi ha estat, i ja que parlarem de fred, sí, haurem de parlar d'iglús. Sí, haurem de parlar d'iglús, perquè avui l'Eloi ens porta un constructor d'iglús. Sí. El Pau Vall. El tenim aquí al costat. Jo li estava preguntant fa un moment, escolta, això dels iglús que realment està a 0 graus, és veritat? Ell em deia fins i tot amb més temperatura. No, amb més temperatura. De fet, és que aquest noi que es va perdre l'altre dia, resulta que diu que va sobreviure perquè es va fer un iglú. Oh, però no. Ens deia ahir en una reunió el Tomàs que just allà on va aparèixer és on aquest cap de setmana hi ha un concurs d'iglús. Amb la qual cosa l'Eloi, que és una mica mal pensat, creu que aquest xicot ja el va trobar algun de construït d'iglú. Quasi segur. Tu te dius que sí? Sí. De l'any passat, no. No. Fa dues setmanes em vam anar a fer, perquè n'ensenyem a fer iglús, i fem les matinals de pràctica, diguem-ne, i em vam deixar dos fets allí. I és una zona obaga que aguanten, més a la gener, aguanta perfectament un mes un iglú fet allí. Doncs ara ens explicaràs com feu això dels iglús, les temperatures que hi ha. De tota manera, tu fred no en tens. No, jo fred no en tinc. O sigui que en aquest estudi estàs bé. Sobre una mica i tot. Te'n sobra una mica. Hauràs de venir més sovint. Però jo avui també... Em sembla que vostè també és del meu equip, eh? Sí. Jo no l'espero, eh? Sí, el que passa que jo no goso anar sense mitjons. Bueno, no m'ensenyin, eh? No, com que no m'ensenyin tant? Ho he d'ensenyar. Amb el fred que fa aquesta època... No m'ensenyin pas, això, eh? A fora que dintre, sense mitjons... A més, és notícia. Ja saps que quan jo he entrat a TV3 m'han dit vés en compte que hi ha un tio amb sandàlies. Se m'ha avisat. Sí? Sí, m'han dit, ei, sàpigues que avui hi ha un tio amb sandàlies. Ara volia dir, jo venia a parlar dels iglús. No, ara parlarem dels iglús, no de les sandàlies, encara que, esclar, anar a construir iglús amb sandàlies, en fi, té la seva cosa, no? D'aquí una estona aquí... En Pau Valls és el president de l'Associació de Constructors d'Iglús. D'Iglús. Jo admeto la meva ignorància fins abans d'ahir, perquè no sabia que existia una associació de constructors d'iglús aquí. A Alaska, m'ho suposo. Quan vam anar a Hisenda per demanar el número de... De NIF, dubtaven. I vam pensar o que hi havia càmera oculta, o que ens rifaríem, o que allò ho teníem amanyat. Va sortir una senyoreta, va tornar a entrar, va fer sortir una altra senyoreta, anàvem mirant per darrere la finestra, i el que és un tràmit que t'ho donen al moment, vingui vostè un altre dia, que això ho hem d'estudiar... Al final ens ho van donar. I el veien amb sandàlies, demanant-nos per iglús. Però aquell dubte que no pot ser que hi hagi una associació de constructors d'iglús, sí, efectivament. I quants en són? Ha quedat demostrat que és molt útil de construir un iglús, saber construir un iglús, si més no, o un refugi. Bueno. A veure, voldríem deslligar-ho del fet del risc. Vull dir, jo penso que tenim el Pirineu cosit de carreteres i, a veure, davant d'una situació d'emergència, primer de tot, baixa de cota, mira d'anar cap al fons de la vall, quasi segur que hi ha un camí o una carretera a totes les valls del Pirineu i surt d'allí. Això és la primera opció. Si vas amb algun ferit que no pots deixar sol, que no pot caminar, fes un forat, fes una altra cosa, i l'iglú no, l'iglú és massa feina, muntar un iglú per protegir-se. Quants són a l'associació? A l'associació som una dotzena, som molt poqueta colla. Però, per dir així, socis. Després, aquí a la trobada, ens aplegarem unes 200 persones. I com... Anava a dir com es construeix un iglú. Oita, la serra. Un iglú és més que una muntanya de neu que la forades per dins. Eh que sí? Bueno, no la muntegues, eh? L'iglú fas la paret, fas la volta, eh? Vas fent com si fos una pela de taronja, no fas pisos, sinó que fas com una espiral i vas decantant. Aquests també són uns nois alemanys que també ens venen cada any. Però aquests maons estan ben fets de gel, com... Sorprèn, eh? Com es fan? Amb una serra. Sorprèn. Sí. I queden bastant ben fets. Sí, has de buscar un estat concret de la neu molt compacte, suposo, no? A veure, si no la trobes, la trepitges. La trepitges, la compactes amb els peus, busques lloc on el sol durant el dia l'hagis tovat i per la nit torni a gelar, llavors la neu ella sola es va compactant, o retires el primer pam, que a vegades hi ha neu pols i a sota hi ha neu compacta pel propi pes, ho busques tu, t'ho prepares una mica, i o si no demanes als de la Molina que et passin la màquina, que té un pan. Això també. Ah, però això treu mèrit, eh? Bueno. Clar, és que al final només resultarà que també ho aniran a fer a darrere d'un canó de neu artificial, vindrà la màquina, ho plegarà, i vostès faran l'iglú. Això és com anar a la platja i fer un castell de sorra. L'any fa 5 o 6 anys que no va caure gota de neu, es van fer els iglús amb neu artificial. Per gentilesa de la Molina van decantar uns canons i es van produir una muntanya de neu,
I amb aquella muntanya de neu vam poder fer els ciclús. I un cop el tenim fet, la festa com continua, per entendre? Bé, hi ha un acte cultural a la tarda que portem en Jan Frederiksen, que és un inuit que viu aquí a Catalunya, i ens explicarà doncs, aquests canvis que hi ha per Groenlàndia, que canviarà el seu estatus respecte a Dinamarca. I després tenim un antropòleg... Bé, que perquè volen la independència. Sí, diguem-ho així. Després hi ha un antropòleg, que és en Francesc Bailón, que ens farà una exhibició, que es convida tothom a participar-hi, de jocs tradicionals inuits, que són uns jocs de força i d'habilitat que es practiquen amb molt poc espai, gairebé sense moment. Perquè són per jugar dintre un iglú. Llavors són pols de força, són d'equilibri, que gairebé no et mous, però fas anar el cos. Però em sembla que la pregunta de la Lídia no era tant què organitzen vostès, sinó a l'iglú, què hi fas? Hi vius com, a dintre? La festa dintre de l'iglú. Ja que és un espai reduït. La festa dintre l'iglú és molt personal, però la temperatura dintre l'iglú puja perquè hi ha gent. El que arriba a pujar la temperatura ja no entrarem, però puja perquè hi ha gent. Depèn que faci la gent. Ah, aquí està. Ja, molt bé. O sigui, l'iglú s'escalfa perquè hi ha persones dintre. I llavors, com que aquesta neu, aquest gel, és aïllant, doncs podem aconseguir 15-20 graus de diferència amb l'exterior. Vol dir que si dintre, a fora, estem a menys 10 o menys 12, com hi estarem segurament dissabte, diumenge, al Pla d'Anyella, doncs a dintre podem estar a 4 o 5 graus positius. No és molt, però venint de menys 12, es nota. Es nota. I en els moments de sol,